La Conca de Barberà ha celebrat aquest cap de setmana la seva trobada comarcal de gegants a Blancafort, una cita itinerant que enguany ha estat històrica per l'alta participació, amb la majoria de figures, una quarantena de gegants dels pobles de la comarca. Per primera vegada s'hi han pogut veure junts els 10 gegants de l'Espluga de Francolí, com també els elements d'algunes escoles de la comarca, o totes les figures dels Amics dels Gegants de Montblanc. Considerem que ha estat especial, més que res, per la participació de gegants que feia temps que no es veien, com són els gegants de la residència de Jaume I de l'Espluga de Francolí, o els gegants de Sarral, que feia anys que no sortien, o inclús la participació de colles que sí que estan actives i ens han portat tota la imatgeria que tenen, com els Amics dels Gegants, l'Espluga de Francolí, Solivella i així amb tants altres. La geganta Trinitat de l'Espluga va passar el relleu de Pubilla de la Conca a la geganta Blanca, que ho serà fins a la trobada de l'any vinent, que es traslladarà a Vilanova de Prades.